El nostre objectiu és desmuntar un paler per obtenir materials amb els quals, després, construirem diverses coses. Per desmuntar palets utilitzarem dues eines, la pota de cabra i el martell. La pota de cabra per poder fer palanca i el martell per colpejar la pota de cabra i introduir-la entre les fustes. És important introduir la pota de cabra per diferents punts de la fusta, per tal de separar-la. De la mateixa manera, quan fem palanca amb la pota de cabra, farem petites estrebades per tal de desclavar els claus mica en mica i evitar que la fusta es trenqui. Traurem totes les puntes per després poder-les aprofitar. Amb la serra de metall i la llima de metall ens desfarem de les puntes que no hem pogut treure ni amb el martell ni amb la pota de cabra, les quals, malauradament, no podrem aprofitar. Les puntes que hem pogut extreure senceres del palet les posarem rectes a cops amb el martell i les esmolarem perquè així quan les utilitzem les podrem clavar amb més facilitat.